Sembla, comencem. Se sent bé? Els aparells funcionen correctament? En primer lloc, moltes gràcies per haver vingut en aquesta jornada, que esperem que sigui profitosa per tothom, i agrair en primer lloc a Joan Roca, que ha donat aixopluc, suport al museu en aquesta jornada, no només avui, sinó des del principi del projecte. Aquest projecte va ser pensat, redactat l'any 2016 i el museu va ser una de les institucions que va donar suport i aquest és un fet rellevant per la bona marxa dels projectes. I és un finançament que prové de Recercaixa. En aquell moment, en aquella anualitat, es van decidir finançar 8 projectes de les més de 200 sol·licituds, de manera que va ser un any molt competitiu i també hem d'agrair a l'entitat que ens fes confiança entre molts altres projectes que segur que eren també molt bons. Aquest projecte durant tot aquest temps ha sigut executat, com us podeu imaginar, gràcies a moltes persones que hi han posat no només la seva dedicació, sinó també la seva il·lusió. Ha sigut un grup en què hi ha hagut una molt bona harmonia i una predisposició encantadora dins del que jo conec dels altres projectes que he pogut gestionar. Aquest ha sigut encara més ha comptat amb una actitud pels seus participants especialment positiva. Puc citar a la Glòria Clavera i a l'Eduard Álvarez, que és amb qui quasi cada dia hem estat intercanviant correus durant aquests més de 2 anys. Però totes les altres persones de l'equip i les persones que s'han incorporat, Javier, etc., doncs també hi han col·laborat de forma entusiasta. Avui encetem una fase dins del projecte que és decisiva, que és la presentació en societat i l'inici de la fase de difusió. És a dir, fins ara hem treballat, hem preparat la web, hem fet monografies, hem organitzat la informació, però és molt important que a partir d'avui les persones, les entitats del país hi col·laborin. Per això ho hem pensat, aquest és el punt clau, que sigui una plataforma de col·laboració, que integri moltes de les iniciatives que hem anat veient que existeixen al país per conèixer i recuperar també el patrimoni industrial. La presentació la fem aquí al MUVA, però nosaltres tenim la intenció de circular per tot el país. Hem començat a establir contactes amb entitats locals i per tant tindrem una presència al territori, anirem a buscar la gent i mirarem de dinamitzar uns treballs que esperem que es perllonguin en el temps. El projecte en principi era de 2 anys, aquests 2 anys ara s'acaben aviat, però hem demanat una pròrroga no finançada d'1 any més per poder tenir l'aixopluc del que és el projecte Recercaixa. Però esperem que d'alguna manera aquest projecte se vagi creixent al llarg del temps i nosaltres, per les raons que us deia al principi, perquè hi tenim il·lusió, nosaltres estarem al peu del canó. De manera que moltes gràcies per ser aquí. És un privilegi per nosaltres poder comptar amb la vostra presència i amb els vostres comentaris, que segurament aniran sorgint. I per seguir amb el programa dono la paraula al Joan Roca. Bé, pel MUVA jo diria que per la ciutat és fins i tot molt més del que amb humilitat ha dit el doctor Jordi Martí, que aquestes jornades es facin aquí. En primer lloc, per una qüestió absolutament substancial de la idea de ciutat i de capital. Sí, Barcelona és el que és
és perquè ha tingut un paper clau en la trajectòria industrial d'Europa i del món a partir d'una trajectòria mercantil medieval que aviat esperem expressar per aquí prop. I aquí veig el doctor Pujades, que ja riu, i en això estem. Si Barcelona pot exercir com a capital de passat, present i futur, és tenint en compte que a partir d'aquesta base hi ha tota una reinvenció del futur que passa per una cosa important. No per considerar el patrimoni com allò sedimentat que ha quedat al passat, sinó com a vincle que ens fa pensar en el passat i ens projecta el futur. Per això després us regalarem un llibret que es diu allò que hem fet sobre el carrer de Pere IV amb els David Habitat, que curiosament un llibret sobre el passat industrial del Poble Nou ens ha introduït en el mobile. Ho han entès? Uau! Important. Hi ha una tercera consideració. Una xarxa de recerca com la que heu creat. Poca broma. Comencem aquí amb la doctora Mercè Tatger, que diuen els diaris que li acaben de donar la medalla d'or de la ciutat, diuen els diaris, ja ho sabia, Mercè, però diuen els diaris que avui per fi la podem felicitar, que ha tingut la medalla d'or de la ciutat de Barcelona. I, atenció, que en el museu estem actuant tota la Barcelona de Llevant en un seguit de projectes, des del que és l'entorn d'Olivertés, Can Ricard. Aquí tenim el Carles Martí, que s'està ocupant de tota l'àrea de la UB a Can Ricard cap a l'Eix del Besòs, i aquí tenim l'equip del museu, el Dream Team, que estan treballant a Olivertés, a Bon Pastor, etc., i en Josep Bracons, que està cuidant tota la construcció de col·leccions. I això ho estem fent en un entorn de ciutat que mira per on. Aquí tenim el director de l'Arxiu Històric de la ciutat de Barcelona. Per tant, vol dir que d'alguna forma, gràcies per haver permès fer tot aquest conjunt de reflexions una cosa coherent. Sense la vostra iniciativa no seríem aquí. Per tant, moltes gràcies. I cal pensar que, d'alguna manera, he vist el programa, que és dens, en el qual també aquesta tarda hem cancel·lat la classe del nostre màster d'intervenció en el patrimoni i paisatge perquè vinguin. Que vinguin o no és una altra cosa, La joventut, escolta tu, és una cosa imprevisible, mira com riu. Però que d'alguna manera considerem que pel museu no és només un honor estar aquí, sinó que és una peça clau en un projecte que té moltes repercussions i que gràcies a la vostra iniciativa hem pogut tirar endavant, i amb això voldria acabar, d'una manera, ves per on, que tots ens ha estat possible. Si no fos pels recursos que heu aconseguit d'una fundació privada que ja s'ha esmentat, no seríeu aquí. Si no fos per la Universitat de Lleida i totes les idees que teniu respecte del conjunt del país i de la Barcelona, no seríem aquí. Si no fos pels que som aquí, tampoc hi seríeu vosaltres. Per tant, jo crec que és un model de construcció de coneixement important, i acabaré dient una cosa. L'interessant d'això és que és una jornada alhora especialitzada i pública. Què costa fer públic les coses? Fer un fulletó i posar-ho a la web. Aquí hi ha ciutadans que potser per primera vegada venen a escoltar aquests temes. Doncs això és el que és important, aquesta construcció compartida del coneixement, i per tant, dius que hi som des del principi, jo diria que haguéssim sigut molt burros de no ser-hi des del principi davant del plantejament tan ben meditat, sedimentat i estructurat que plantejàveu. Per tant, moltes gràcies, i mirarem de seguir avui, i ja dic que aquí tenim tot un seguit de persones també de l'equip del museu, en un projecte en el qual evidentment no quedarà aquí. Acabo. En la línia del que estem fent avui, aquest matí, de bon matí, he rebut un mail de l'Havana. I què hi té a veure? Doncs heus aquí com en una línia de reflexió recordaràs el tema dels ferrocarrils, la ciutat, etc., que té per base Olivertés, que fem una jornada sobre gramàtiques del patrimoni industrial pagades pels alemanys al Ruhr, aquests tenen quartos, i molt ben plantejades. Resulta que ve un seguit de persones de tota Europa, de Catalunya moltes, de Barcelona també, i d'Amèrica. Resulta que això passa a Valparaíso, passa a l'Havana, i avui ens envien una fotografia un seguit de gent que havien estat aquí dient estem plantejant la qüestió del patrimoni industrial en el rescat previ a la catàstrofe de la badia de l'Havana, quan ja veiem venir els tour operators i els creuers que ens hi entren. Esperem que el patrimoni fabril del que ha estat la història de l'Havana ens permeti moderar l'impacte
del que és aquest turisme de masses que tard o d'hora són la gent que veu venir que allò acabarà com acabarà, pot ser un desastre. Sense aquesta xarxa de la qual vosaltres formeu part, això no seria així. Per tant, moltes gràcies i amb això acabo. Abans de la pausa, Mercè Tatger, és així, no? Bé, doncs, moltes gràcies a tots per haver vingut i, bueno, després d'unes paraules com aquestes, em sento una mica abrumat. No sé si el nostre projecte ha pogut anar tan lluny, com a mínim encara, però bueno, estem contents de poder contribuir en tot allò que ens sigui possible. La meva presentació, i potser també en base a això es justifica el canvi que hem fet així en el programa, es basarà una mica més en aquella part potser més farragosa, que és la d'explicar com vam plantejar el projecte de recerca i quins eren els nostres objectius. I potser, com aquells que estem a la universitat, a vegades tenim una forma de fer una mica més tècnica, vam preferir posar això al principi i que després les intervencions de després vinguessin totes estructurades com aplicacions que han anat sorgint d'aquest projecte. Llavors, per tant, demano em disculpeu si sóc una mica tècnic en algunes coses, però intentaré també explicar-ho de forma comprensible per, diguem, que no ens quedem encallats aquí. Però, bueno, estic convençut que les presentacions que anirem fent al llarg del dia valdran la pena i, per tant, us invito a que les disfruteu. Doncs bé, si us sembla, comencem. Com bé introduïen en Jordi Martí al principi, tot neix, és a dir, aquest projecte en el que estem treballant, neix d'una convocatòria d'un projecte de recerca de Recercaixa, el 2016, que vam presentar sota el títol El llegat mediàtic del patrimoni industrial. I, diguem, en certa manera, aquest llegat mediàtic el volíem estudiar fent una lectura estructurada d'hemeroteques digitals que han anat apareixent, que han anat sortint en els últims anys i que això ens permetés fer aquest estudi del patrimoni industrial, diguem, no d'una forma monogràfica, sinó d'una forma generalista. Llavors, això ha tingut, diguem, una evolució que potser s'ha escapat una mica d'allò que teníem previst al principi per diversos motius, que els anirem exposant i ho anireu veient, però que hem transcendit allò que volíem fer i hem anat una mica més enllà perquè ens veiem encursetats al principi. Llavors, ho anem veient. Llavors, una mica, de forma una mica més visual, clar, d'on partíem? Partíem de que un diari amb una trajectòria històrica considerable com és La Vanguardia havien decidit digitalitzar la seva hemeroteca i posar-la online. Llavors, clar, tenim informació des del 1880 fins a l'actualitat, diguem, de forma consistent i, diguem, és una informació que ens pot ser molt útil, potser no per arribar a entendre com els diferents elements del patrimoni industrial han anat evolucionant, però sí que en petites notícies ens donen com detalls de coses que han anat passant i ens permet establir certes correlacions temporals i, diguem, combinar-ho tot perquè pugui ser visualitzat per la gent sense l'esforç d'haver d'anar treballant les hemeroteques, diguem, de forma estructurada. Llavors,
En certa manera, aquesta era una mica la motivació, és a dir, partim del patrimoni industrial com a concepte, tenim un conjunt de dades que utilitzem com a fonts primàries, tot i que hi pot haver discussions si són primàries o no primàries, nosaltres, pel nostre projecte, jo crec que ho poden ser considerades, i després establim unes tècniques d'anàlisi d'aquestes fonts primàries o d'aquestes hemeroteques que ens permetin justament aquest treball estructurat de la informació. I això és el que explicaré en la meva presentació, com hem plantejat aquestes tècniques i per què, i diguem, com ens està servint. Potser, si partim d'aquesta imatge d'aquí, que tenim a la dreta, que és una pàgina qualsevol escanejada de La Vanguardia, aquí, evidentment, qualsevol que ho vegi, molt clarament ja sap el que és i sap com treballar-ho, és a dir, una pàgina de notícies, d'economia i finances, amb diferents notícies estructurades. Diguem, per a una persona és molt fàcil de comprendre això, però què passa? Una hemeroteca digital, al cap i a la fi, és un escaneig d'aquesta pàgina i això, per tant, és una imatge. I hi ha tècniques per convertir aquestes imatges en text, que és el software d'OCR, de reconeixement de text, que ens permeten extreure text d'aquestes pàgines. Però a vegades, quan extraiem el text, el que ens trobem és coses com la que mostro aquí, que no sé si es veu massa per la mida del projector, però que en tot cas el que veiem és tot un conjunt d'informació que està desestructurada, que té abreviacions, que té llenguatge antic, que té caràcters que el software no és capaç de reconèixer i que, per tant, no pot ser llegit de forma normal per la gent. Llavors, el nostre projecte, una mica el que intentava, és donar una solució amb aquesta programàtica i que ens permetés fer aquesta lectura directament amb la màquina. Però, clar, una cosa és, diguem, com el projecte, és a dir, quin és l'objectiu del projecte, que és tractar aquesta informació d'hemeroteca de patrimoni industrial, i l'altra és, diguem, com fem que aquesta informació que anem treballant i recol·lectant sigui després treballable per a altra gent, és a dir, ens pugui servir no només per recerca, sinó també per divulgació. Llavors, diguem, la presentació d'avui estarà partida en dues fases. Una primera, que és la pàgina web que hem creat, que és un repositori digital sobre patrimoni industrial, que l'explicarà la doctora Clavera, la Glòria Clavera, i la segona part, que és aquesta part més tècnica, que és la que estic explicant jo ara, que és aquest mètode de mineria de dades aplicat a les hemeroteques. Però, en principi, no entro en la pàgina perquè entenc que ja s'explicarà després, però una mica què hi ha darrere d'aquesta pàgina i com agrupem tota aquesta informació que anem rescatant dels diaris dintre d'aquesta pàgina. Doncs bé, el que tenim, partim d'un llistat d'elements de patrimoni industrial català, que això, no hi ha una única font que ens permeti saber o entendre què és el patrimoni industrial català, però sí que hi ha l'Inverkit, que ajuda molt, i després hi ha altres fonts documentals que anirem comentant al llarg del dia. I llavors, tots aquests elements els hem volcat a la pàgina web i podem fer tant un tractament individualitzat element a element com un tractament grupal per casos d'estudis que analitzen diferents temàtiques. Llavors, cadascun d'aquests elements té una informació vinculada, que aquesta informació o bé prové de les fonts oficials de l'Inverkit o de diferents altres fonts que haguem pogut trobar, així com anem vinculant aquesta informació que trobem a les hemeroteques i també altra informació de bibliografia. I la nostra idea, que encara no hem arribat aquí, però hi estem treballant, és que a més la gent pugui participar i afegir informació sobre els elements. Llavors, aquesta segona part que us deia, la part potser una mica més tècnica, és com treballar les dades d'hemeroteca per anar establint aquesta informació relacionada amb els elements del patrimoni industrial. Doncs bé, partim, diguem, del mètode tradicional, aquell que anomenaríem de la força bruta, que és enfrontar-se a l'hemeroteca sense cap mena
de filtre, és a dir, entrem a l'hemeroteca i si ens interessa estudiar un element, doncs escrivim el nom, no sé, a les Drassanes de Barcelona, i doncs anem, diguem, descartant manualment totes aquelles 1.500 notícies que ens han aparegut en els últims 130 anys. Clar, és una forma de procedir, evidentment. És una forma fiable de procedir, sí. Però es pot fer això de forma estructurada pel conjunt del patrimoni industrial del país? Jo crec que no. Llavors, per això intentem anar una mica més enllà. Quin és el segon pas que donem, que és el que marcava el projecte? És anem a definir o anem a crear una tècnica que a partir del que s'anomena com a mineria de dades ens permeti fer una primera lectura d'aquestes notícies que anem trobant a l'hemeroteca i que ens les classifiqui entre aquelles que són útils i aquelles que directament no ho són. Perquè, diguem, després us explico una mica com funciona el tema aquest de les hemeroteques digitals i les búsquedes a través d'elles, que són complicades. I després hi ha un tercer pas, perquè quan estem desenvolupant l'algoritme aquest de mineria de dades vam veure que ens quedàvem limitats, perquè tot i que podem establir unes regles i aquestes regles ens permeten fer unes classificacions, doncs clar, últimament, com els enginyers informàtics estan evolucionant a una velocitat molt més alta del que la societat a vegades és capaç d'anar interioritzant, doncs estem intentant veure si hi ha possibilitat d'introduir algoritmes d'intel·ligència artificial per fer aquesta tria i que siguin molt més precisos que el mètode basat en regles que nosaltres establim per la mineria de dades. Llavors, el tema aquest que dèiem de la força bruta, era el primer, no? A veure si ens funciona. Clar, entenc que la majoria dels que estem aquí coneixeu l'hemeroteca de La Vanguardia i fins i tot estic convençut que molts hi heu estat treballant a vegades buscant informació. Bé. L'hemeroteca de La Vanguardia, diguem, és a pàgina web lavanguardia.com/hemeroteca i aquí, doncs, com podeu veure, des del 1881 fins al 2018 estan penjades totes les notícies que han anat publicant al llarg de tot aquest temps. Llavors aquí si fem una cerca, no sé, pel museu... És a dir, evidentment es poden establir filtres i anar netejant una mica, però si fem una búsqueda pel Museu d'Història Urbana de Barcelona és una mica el que parlàvem. Tenim 6.947 notícies que d'una forma o altra incorporen aquestes paraules que jo he posat aquí a la cerca. Clar, anar notícia per notícia i mirar quines són rellevants i quines realment ens aporten informació útil és una feinada, i per això l'anomenem mètode de la força bruta. Però, clar, primer el que cal fer potser és entendre com funciona una hemeroteca, perquè al final què és el que tenim? Tenim un conjunt de diaris que han estat escanejats i digitalitzats, aquests diaris se'ls ha passat un OCR perquè convertir la imatge en text, llavors aquests texts s'agafen, tals com els veiem, i els posen en una mena fan un procés d'indexació, o perquè ens entenguem, posen tota la informació tal com l'agafen en el núvol, i el núvol què té? Doncs té un conjunt de paraules enorme, però que no estan estructurades. Llavors, diguem, imagineu-vos com un univers ple de paraules i amb un cercador que llança cerques contra aquestes paraules, però que no hi ha cap mena d'ordre. Llavors, tota pàgina que inclogui aquestes paraules que jo he fet servir a la búsqueda me les dona com a resultat. Però això no vol dir que siguin pàgines que estan parlant sobre el Museu d'Història Urbana, sinó simplement vol dir que les paraules estan en algun lloc de la pàgina web aquesta o en algun lloc de la notícia, de la pàgina aquesta. Llavors, nosaltres el que intentem és establir un mètode, que en diem de mineria de dades,
que ens permeti fer aquesta primera selecció i ens digui si les notícies realment són rellevants o no són rellevants. Llavors, com ho fem això? Doncs la nostra proposta és no fer una cerca amb un conjunt de paraules, sinó fer una cerca exacta per element de patrimoni industrial que volem buscar. Per exemple, les drassanes. Imaginem que parlem de les drassanes reials. Busquem per drassanes. I una vegada tenim identificada la paraula drassanes a l'hemeroteca, imagineu que ens donen 10.000 notícies, el que fem és descarregar-nos aquestes 10.000 notícies, totes, i fem una selecció dels 100 caràcters que venen abans i després de la paraula drassanes. I una vegada tenim fet aquesta selecció, el que fem és una cerca només dintre d'aquests 250 caràcters per buscar altres paraules que ens vinguin a dir que aquesta notícia és rellevant. Llavors, quines són aquestes altres paraules que fem servir? Doncs primer, definim uns àmbits d'interès, és a dir, ens interessa estudiar el patrimoni industrial des del punt de vista social, econòmic, cultural i arquitectònic, i dintre de cadascun d'aquests àmbits tenim un llistat de paraules que posarem dintre de les cerques. I després tenim també un seguit de paraules clau relacionades amb el patrimoni industrial, que aquestes les definim específicament per cada element. Llavors, en base a l'element de patrimoni industrial, els àmbits i les paraules clau, fem una cerca focalitzada només en l'entorn de la paraula. Llavors, mirem-ne un exemple, és a dir, aquest que parlàvem ara mateix, les drassanes de Barcelona. Volem identificar notícies relacionades amb les drassanes que parlin de l'àmbit arquitectònic. Llavors, com a paraules clau, el que farem és fer servir drassanes, Barcelona i remodelació, com per buscar aquelles actuacions arquitectòniques que s'han fet en l'edifici. Doncs bé, quan fem la búsqueda amb aquestes 3 paraules que parlàvem, drassanes, Barcelona, remodelació, què ens trobem? Doncs ens trobem respostes d'aquest estil, és a dir, conjunts de text molt grans on, entenc que no es veu massa bé, però ens apareix la paraula drassanes aquí baix, la paraula remodelació aquí i la paraula Barcelona aquí. És a dir, com veieu, aquestes paraules estan disperses al llarg de la notícia, no estan juntes. Llavors, clar, què ens passa? Que si mirem al voltant de la paraula drassanes, veiem que la frase, que és realment el que interessa sintàcticament, és el certamen de les drassanes planta cara a la crisi. Llavors, clar, això pot estar relacionat amb drassanes, però evidentment no és una paraula que ens interessi, perquè no és un text que ens interessi, perquè no parla de remodelació i perquè no és d'àmbit arquitectònic. Llavors, què faríem en aquest cas? Descartaríem la notícia. Aquesta notícia seria un fals positiu. I si mirem la pàgina que hi ha darrere d'aquest text que veiem aquí, certament, una persona humana, una ment humana, seria capaç de dir immediatament que aquesta notícia, que aquesta cerca, que aquest positiu no és rellevant. Per què? Doncs perquè és la portada del suplement Vivir, la paraula drassanes apareix aquí en un titular que parla del Salón de Arte y Antigüedades i la remodelació, la paraula remodelació i Barcelona que apareixen estan vinculades a una notícia de remodelació del Camp Nou al Ministadi, una operació urbanística al voltant del Ministadi. Per tant, això és un fals positiu, evidentment, i amb el nostre mètode el podem detectar. Llavors, però podem buscar un altre exemple, és a dir, tornem a buscar per drassanes reials, Barcelona, remodelació, i ens apareix una altra notícia, en aquest cas del 18 d'abril de 1988, secció Societat, que ens apareix la paraula drassana reial com 5 o 6 vegades i ens apareix la paraula rehabilitar, remodelació, ampliació, rehabilitació, fins i tot apareix la paraula gòtics. És a dir, hi ha tot un seguit de paraules que tindrien molt més interès. I en aquest cas, si aïllem l'entorn de la paraula drassanes, ens entrarà la paraula rehabilitar, la paraula remodelació, fins i tot la paraula Barcelona, i per tant, en aquest cas, tindríem
un positiu real. I si després anem a mirar la notícia, ens trobem que estem parlant que és una notícia que el títol és Barcelona ha començat a recuperar les drassanes. Per tant, aquesta certament és rellevant, i fins i tot hi ha una subnotícia sota que diu que l'Ajuntament i la Diputació gestionaran el complex. Doncs aquesta realment ens interessa i aquesta és la que guardarem i vincularem en l'element de patrimoni industrial en el nostre repositori. Evidentment pot haver errors, aquesta ciència que estem intentant aplicar aquí té algunes limitacions, perquè això parteix d'una regla que nosaltres hem preestablert. Per tant, pot ser que hi hagi paraules rellevants que estiguin dintre del context de drassanes o del voltant de drassanes, però que aquelles notícies no siguin rellevants. Però hem d'assumir un cert nivell d'error. Hem d'assumir. Nosaltres hem decidit que ens permetem assumir un cert nivell d'error en aquest procés de selecció de notícies. Per tant, quin és el procediment que seguim? Determinem els termes de cerca en base a l'element, fem una cerca directa contra l'hemeroteca i descarreguem totes aquelles imatges rellevants, aïllem l'entorn de la notícia amb aquest codi OCR i fem un entorn només al voltant de la paraula per identificar quines notícies són rellevants i quines són rellevants, quines són rellevants i quines no són rellevants. Aquelles rellevants les guardem i les vinculem als elements. I després hi ha una tercera etapa dintre d'aquests sistemes o aquestes tècniques per classificar informacions, que està basada en la intel·ligència artificial. Aquí no entraré en detall perquè és un tema que estem tot just començant a estudiar, però quina és la idea? És a dir, la idea és programar un algoritme matemàtic que sigui capaç de fer aquesta classificació automàticament i no basada en una regla que autoimposem nosaltres, sinó que ho faci en base a l'aprenentatge de notícies que nosaltres li hem anat dient que són positives. I això és un tema en el que estem treballant. Com funciona això? Doncs hi ha d'haver una mostra inicial molt gran de notícies, estem parlant de potser 10.000 notícies que s'han trobat, de les quals potser la meitat són rellevants, la meitat no rellevants, i d'aquestes rellevants estan classificades per element, però també estan classificades per àmbits. I en base a aquest conjunt d'informació que tenim, l'algoritme interpreta quines són les relacions que hi ha darrere de les paraules de les notícies que nosaltres diem que són rellevants. Llavors, una vegada anem entrenant aquest algoritme, cada vegada ens dona millors resultats. Llavors, la idea és arribar a un moment en què directament li anem introduint notícies i l'algoritme sol ens vagi, per un costat, dient-nos si és rellevant o no rellevant, és a dir, si és un positiu o un fals positiu, i d'altra banda, que utilitzi les seves pròpies respostes per retroalimentar el sistema i, per tant, vagi fent-se cada vegada més precís. Però això, com he dit, està en un tema molt preliminar. Quedem-nos amb la fase anterior, que és les tècniques aquestes de mineria de dades per classificar si les notícies són rellevants o no rellevants. I, per part meva, he acabat aquí. Si us sembla, passem a la propera sessió. Com anem de temps? Anem bé de temps. Si hi ha alguna pregunta relacionada amb la presentació, alguna intervenció? Passem, doncs, a la següent presentació. La pròxima presentació serà a càrrec de la doctora Glòria Clavera, que ha estat la coordinadora del projecte de Patrimoni Industrial.cat. La Glòria és arquitecta i doctora en sostenibilitat per la UPC i, de fet, la seva tesi va ser centrada en instruments de gestió integral de xarxa viària i patrimoni territorial. Llavors, és molt especialista en el tema i, com veureu, ha portat el projecte des de dins i en la forma que presentarà veureu clarament
com ha pogut anar interioritzant tot aquest treball. Hola. Bé, jo us explicaré com una segona part del projecte de recerca. Clar, un dels principals reptes que ens plantejàvem a l'iniciar la recerca era, per una part, teníem l'objectiu aquest de fer tot aquest procés de mineria de dades sobre l'hemeroteca a l'avantguàrdia per poder anar seleccionant aquelles notícies que podien ser interessants pel coneixement del patrimoni industrial. Aleshores teníem un altre repte, un altre objectiu, que era com faríem visible, com podríem visualitzar totes aquestes dades que preteníem anar emmagatzemant. Aleshores, clar, crèiem que havia de ser una plataforma online, en el sentit que si estem treballant amb una hemeroteca digitalitzada i online, per tant la manera de mostrar al públic havia de ser online. I aleshores, finalment ens hem decidit per un mapa interactiu, perquè un mapa és una eina molt intuïtiva, en el sentit que la gent ja està molt acostumada a utilitzar navegadors, per tant és una eina fàcil d'utilitzar. Després, a la vegada, ens permetia ens donava com una visió territorial que també ens semblava molt interessant pel tema que estàvem treballant, que era el patrimoni industrial. I després perquè finalment el mapa que vam generar era un mapa que està recolzat en una base de dades, i aquesta base de dades és la que té emmagatzemada tota aquesta informació que nosaltres preteníem recopilar de manera així a través de la mineria de dades. Per tant, això creiem que la millor manera era treballar amb aquesta eina, i a mi m'agrada explicar que aquesta eina és com un funcionament amb tres potes, en el sentit que, per una banda, tenim l'eina en si, la plataforma, que és, com dic, un mapa interactiu que ens permet una visualització, però com veureu també ens permet una sèrie d'anàlisi de les dades que estem visualitzant, una gestió de les dades. Com dic, és una finestra amb una base de dades. Aquesta base de dades és la que nosaltres estem treballant i que va recopilant tota aquesta informació, i aquesta base de dades té una taula mare, que és el llistat del patrimoni industrial, que nosaltres treballem en patrimoni arquitectònic. D'acord? Us faig una visita pel mapa, que també anirà bé per entendre una mica el funcionament, i després us explico altres coses que crec que són interessants de parlar sobre el tema de les fonts documentals, que és tota aquesta informació associada al registre en si, al registre arquitectònic, i també el tema del llistat. Aquestes dues coses m'agradaria després explicar-les. Com dic, és un mapa que permet per una part visualització, però també hi ha una part de gestió de les dades. Vam crear aquests filtres que estan basats en aquesta taula mare, que té una informació bàsica, i per tant, com que és una taula homogenitzada, la podem treballar i podem fer filtres i cerques. Aleshores, per exemple, podem fer una primera cerca. Quins són els elements industrials? Sempre parlem de patrimoni arquitectònic que es troba a la província de Barcelona. A partir d'aquí podríem començar a fer unes anàlisis, com una gestió de les dades, com per entendre quina informació tenen aquestes dades. Podem veure per comarques quants elements té cada comarca, o per municipis, també per veure cada municipi quins elements té. Un altre tipus d'anàlisi que podríem fer és aquests elements van ser construïts per albergar quin tipus d'activitat. Aleshores vam generar
aquesta jerarquia, que aquesta jerarquia inicial de preindustrial, industrial i obra pública la vam utilitzar perquè el Museu de la Ciència i Terrassa, que és el referent en patrimoni industrial, ells ja tenen un inventari dels 150 elements imprescindibles del patrimoni industrial i ells ja treballen amb aquesta primera jerarquia. A partir d'aquí nosaltres vam anar treballant una segona, fins i tot una tercera jerarquia d'activitats que ens permetissin fer unes cerques més acurades. I aleshores aquest llistat d'activitats el vam treballar juntament amb l'Eusebi Casanelles i la Mercè Tatger per decidir una mica quines eren les activitats i com les organitzàvem. Aleshores, si per exemple féssim la cerca en comptes de província ja ens centrem a Barcelona, a la ciutat de Barcelona, i diem que volem veure quins són els que estaven, els que originalment es dedicaven al tèxtil. Veiem que són 5, pensaríem d'entrada que n'hi han d'haver-hi molts més. Això és perquè aquest llistat prové de l'Inventari de Patrimoni Arquitectònic de la Generalitat, l'Inverkit, per tant són els elements catalogats, i després us parlaré una mica més d'aquest inventari, perquè n'hi ha 5 i no n'hi ha tants com suposaríem. Un cop hem fet aquesta selecció podem veure d'aquests 5 quins són BCIL, bé cultural d'interès local, o quins són d'interès nacional. Aquests sense informació també us explicaré després perquè hi ha alguns elements que no tenen informació. O podríem determinar quin és l'estat de conservació, n'hi ha 4 que estan en bon estat, un del qual no tenim informació, però aquestes eines ens permet ja poder treballar les dades que tenim. Si un cop decidim, ens decidim per aquest element i volem entendre o volem saber més coses, tenim una fitxa descriptiva on tenim aquesta informació bàsica sobre el recurs, però després ja comencen a aparèixer una sèrie de links a pàgines web que ja estan treballant sobre el tema, com dic, al Museu de la Ciència o a l'Inverkit, que és aquest inventari de la Generalitat. Després també tindríem un accés a unes imatges, que en aquest cas aquestes imatges provenen d'aquest arxiu de l'Inventari de la Generalitat, però podrien haver-hi imatges que provinguessin d'altres fonts. Després hi ha el tema de l'hemeroteca, que és el que estem treballant amb tot el tema d'incorporar les notícies que hàgim recopilat o emmagatzemat per mineria de dades, i després el tema de la bibliografia, intentar posar la màxima bibliografia associada al recurs i també intentar lligar aquesta bibliografia amb els catàlegs bibliogràfics ja existents online, perquè sempre hi hagi aquesta vinculació. Aquesta és una mica la imatge general del mapa. Aleshores, alguns temes dels quals m'agradaria parlar. Aquesta és l'estructura de la base de dades. És més que res que entengueu que hi ha una taula mare, que és aquest llistat de recursos, que el cas que hem vist és un llistat que prové de l'inventari catalogat de l'Inverkit, i a aquesta taula mare se li van associant diferents informació, la que estem treballant és de l'hemeroteca, però podria venir altra informació associada provinents d'arxius, catàlegs online, etc. Aleshores, un dels temes que m'agradaria destacar és que en el moment en què nosaltres pensàvem que estàvem treballant en fer un inventari online, ens plantejàvem què és un inventari de patrimoni arquitectònic. Aleshores, el fet d'anar-hi treballant i anar llegint, vèiem que hi ha com algunes idees claus en el tema dels inventaris. Per una part era que un inventari és una eina de gestió i que és una eina de gestió de la informació que tens, però que t'ha de permetre poder gestionar aquell immoble i a la vegada gestionar la seva protecció. Però per altra banda també hi ha d'haver-hi tota una part de difusió d'aquella informació per poder-ne fer anàlisi i també que hi hagi una difusió de cara a una accessibilitat per part de l'usuari en aquest inventari que tu estàs treballant. Aleshores,
Aquest era un tema, el tema de l'accessibilitat. Per tant, crèiem que l'ús de les eines TIC era bastant imprescindible en el moment en què estem treballant un inventari de patrimoni arquitectònic. Per això la idea aquesta d'un mapa interactiu, perquè és poder fer accessible un inventari d'aquestes característiques. Després, un altre tema que vèiem que era molt interessant és el fet de treballar tota la documentació que ja existeix online, en aquest cas, sobre aquest tema que és el patrimoni industrial. O sigui, enteníem que analitzar individualment diferents arxius, documents, llibres, etc., o sigui, l'anàlisi individual d'informació associada amb un recurs permetia donar una visió més global d'aquell recurs que tu volies analitzar. I aleshores vèiem que tota aquesta informació individual ja estava digitalitzada i catalogada online. I ja és una feina que està feta per part dels arxius, dels catàlegs bibliogràfics, etc. Per tant, si nosaltres estàvem fent un inventari, crèiem que aquesta vinculació amb tota aquesta informació ja digitalitzada era bastant imprescindible. Aleshores, havíem de buscar maneres de poder vincular aquesta informació. Si, per exemple, parlem de les hemeroteques, també veiem que hi havia una gran quantitat d'informació també digitalitzada, de revistes antigues. En el cas del patrimoni industrial hi havia revistes de temàtica que ens podia semblar, o sigui, que ens podia ser molt interessant de conèixer aquestes notícies i també poder fer aquest vincle, engruixiria, diguéssim, aquest inventari. Clar, aleshores, el tema ve com generes aquest vincle online. Aleshores, un tema era el de la mineria de dades, intentar anar al seu cercador, fer la recerca i anar volcant, sempre amb els permisos corresponents. Una altra manera podria ser afegir el seu cercador, afegir-lo en la teva fitxa. Una altra manera seria el tema de l'escrapping, per exemple, és la plataforma aquesta Atrapalo, funciona, tu fas una cerca d'un vol i ella s'encarrega de buscar en totes les diferents companyies i després et mostra els resultats. Doncs hi ha diferents tècniques de poder introduir aquesta informació, que creiem que és molt important pel fet que hi ha molta informació digitalitzada, molt valuosa, només cal generar el vincle. Un altre tema, així com rellevant del tema dels inventaris, és el tema de la participació, perquè per una part parlem, abans us explico aquest, que és el tema de la vinculació amb l'administració, perquè, o sigui, nosaltres, com deia, aquest primer llistat que hem treballat és el de l'Inverkit, que és, diguéssim, el patrimoni oficial, que està catalogat i que està documentat en algun o pla especial o en algun catàleg dins d'algun planejament, tant derivat o general. Per tant, és una informació que està oficialitzada. Aleshores, poder tenir l'accés a aquesta documentació creiem també que era molt valuós, o sigui, a part de saber si aquell recurs és un BCIL o un BCIN o si es tracta d'un bé cultural catalogat per l'Ajuntament, poder tenir accés a la seva fitxa, perquè... I aquest vincle és possible. O sigui, hi ha dos referents a Catalunya que treballen molt amb la vinculació aquesta, amb la documentació de l'administració, que és, per exemple, el mapa urbanístic de Catalunya, que ells tenen l'accés al REPUC, al registre de planejament. No sé si sabeu com funciona el mapa urbanístic. Tu cliques a un polígon, que és una zona amb una classificació urbanística, i et dona directament l'accés en el planejament, o sigui, et dona el vincle en el PDF d'aquell ajuntament. Per tant, creiem que aquest vincle és possible, el que passa és de tenir accés a les bases de dades del REPUC i poder trobar aquell identificador comú per poder accedir-hi. Un altre referent és el portal d'informació urbanística de Barcelona, que també funciona en polígons. Tu cliques un polígon, et dona informació urbanística amb accés directe a tota la documentació administrativa i també et dona informació sobre el patrimoni. També tens accés a la fitxa patrimoni. Clar, com dic, aquest és com el patrimoni catalogat, que està amb algun tipus de documentació administrativa, però després hi ha tot aquell patrimoni que no està catalogat, que és patrimoni, però aleshores en podríem dir valoritzat per la societat o per la ciutadania,
i que creiem que també és molt interessant que pugui estar inclòs en un inventari, entenent que un té un tipus de catalogació i l'altre en té un altre, però que són recursos o immobles que tenen molt de valor per la ciutadania aquella més pròxima i per tant creiem que també han de constar. Per localitzar tots aquests elements immobles perduts, com més de caràcter més local o més sectorial, és necessari el coneixement extern o aquesta, com comentava el Jordi, aquesta col·laboració constant amb les entitats que treballen més de caràcter local, centres d'estudis o arxius comarcals que treballen més la informació més del territori. Això una mica com per entendre què entenem nosaltres com a un inventari de patrimoni arquitectònic i què és el que volíem mostrar amb aquesta plataforma i amb el mapa interactiu. Aleshores, ara us explico el llistat aquest que hem estat veient, que prové de l'Inventari de Patrimoni Arquitectònic de la Generalitat de Catalunya, el que diem l'INVARQUIT. Per tant, és el patrimoni catalogat, que més actualitzat o no, però consta en algun planejament o pla especial o en algun catàleg de protecció de patrimoni dintre dels plans d'ordenació urbanística als municipis. I per ara, gràcies a una col·laboració amb Wikipedia, vam poder tenir accés a aquests 28.000 elements geolocalitzats i amb una primera base de dades, una primera taula bastant bàsica, i a partir d'aquí la vam anar treballant. Aleshores, amb aquest accés a aquesta primera taula podem veure que hi ha un 14% d'immobles que van ser creats per albergar aquesta activitat preindustrial, industrial o d'obra pública. Nosaltres el que fem és tenim aquesta taula de 28.000 elements, li apliquem uns filtres que vam haver d'estar treballant perquè és una base que no està homogenitzada, o sigui, no està treballada com a base de dades, sinó que hi ha certs buits que no et permet treballar-lo com a base de dades tal qual, sinó que hi has d'aplicar diversos filtres i finalment, després de treballar-la, vam poder treure aproximadament 2.500 immobles catalogats de caràcter industrial. Aleshores, en aquests immobles sí que ja li vam aplicar els nostres valors, els nostres atributs, vam generar la nostra taula en format de base de dades i ja podem tenir aquest primer anàlisi de les dades, diguéssim. De caràcter preindustrial tenim un 37% dels immobles. Cal dir que d'aquest 37%, un 31% són molins, molts dels quals són d'època moderna, del 17-18. Després, si ens fixem en l'obra pública, hi ha un 35% d'aquests immobles que són d'obra pública, dels quals un 21% ja són del sector dels camins i les carreteres, perquè hi ha molts ponts catalogats. Molts d'aquests són medievals, però els hem inclòs igualment pel sentit que enteníem que és un factor generador d'industrialització. I després hi ha l'activitat industrial, pròpiament, ens fixem en un 3% del tèxtil, un 7% del sector agroalimentari a Catalunya, que és considerable, i després aquest altre tipus d'indústria és un 10%, el qual no està com classificat, amb aquesta jerarquia com més acurada, per tant és una feina que s'ha d'anar treballant. Això és com per explicar-vos una mica aquest tema que us deia de la importància d'augmentar aquest inventari i no fixar-se només en l'inventari catalogat, sinó treballar més enllà amb el patrimoni o amb aquells recursos valoritzats per la ciutadania. Això són dades. El Museu de la Ciència i la Tècnica està treballant amb un inventari de patrimoni arquitectònic que li diuen IPIC, i està treballat per diverses comarques, no totes, potser n'hi ha unes 10 o 15. No és accessible, ens van cedir les dades per poder-les analitzar i aquestes 5 comarques són les a les quals vam tenir accés i vam veure, per exemple, el Pallars Sobirà. És un inventari que va generar cada comarca, cada comarca decidia quins investigadors treballen en aquest tema i, per exemple, el Pallars Sobirà va decidir que la seva comarca tenia 200 immobles interessants en el tema de la industrialització. I, en canvi, si ens fixem en les dades de l'INVARQUIT, per tant, patrimoni industrial catalogat, només n'hi ha 14. Per tant, hi ha una diferència brutal en el sentit que, catalogat en tenim 14, però hi ha un munt d'elements de patrimoni que tenen un gruix considerable i que també és interessant tenir-los en compte.
És per això que nosaltres treballem amb aquest primer llistat de l'Inverquid, que en diríem el patrimoni catalogat, però després vam afegir nous llistats com per poder anar engruixint aquesta taula mare. Aquests en diem casos d'estudi, que són els que anirem parlant al llarg del dia. Per exemple, després, ara la Mercè Tatger ens explicarà el seu cas, que és com una selecció de fàbriques de Barcelona. A la tarda tindrem el cas de Javi Fraga, que ens explicarà les fàbriques que encara estan dempeus a Barcelona per diferents usos, o amb usos de tipus equipament o amb usos privats, però que encara estan dempeus i estan funcionant. A la tarda també ens explicarà el Javi Rocamonde el cas dels paisatges cooperatius, que es centra en la zona de les colònies del Llobregat. I després hi ha el cas, que també ens explicarà a la tarda, del Jordi Rogent i en Jordi Tassies, que és una selecció de patrimoni industrial, però amb l'estil modernista. Fins aquí. Moltes gràcies. En mitja hora bé, no? Sí, ja temps ben bé. Bé, donat que anem bé de temps, hi ha alguna pregunta específica per la presentació de la Glòria o preferiu que concentrem preguntes al final de les 3? Veig que no hi ha preguntes de moment, podem deixar-ho per més endavant. Moltes gràcies, Glòria, per la presentació. Demanaré, doncs, que pugi la Mercè Tatger. Aprofitem per felicitar-la per la medalla d'or que li serà concedida. D'honor, perdó. La medalla d'honor de la ciutat de Barcelona. Bé, presentacions... Poc puc dir al respecte, tots coneixeu, ha estat catedràtica de didàctica de Ciències Socials de la UB, historiadora, geògrafa, centenars de publicacions, moltes d'elles, o la gran majoria, relacionades amb el patrimoni industrial de Barcelona. Per tant, ha estat un plaer per tots nosaltres tenir-la dintre del projecte i, evidentment, un plaer que avui hagi accedit a presentar. Bon dia a tothom i per mi, a veure, ha estat un plaer participar en aquest grup de recerca. Ja coneixia el promotor principal, però he fet 2 coneixements en persones que no coneixia, que ja formen part del grup en el qual compartim totes aquestes dèries sobre el patrimoni industrial. Bé, també voldria felicitar la novetat i ambició d'aquest projecte, que ens obre a tots els investigadors un camp tan infinit que jo ara reflexionava que potser es té que acotar en un moment determinat, perquè clar, abans les possibilitats de recerca es limitaven als 4 arxius i a les biblioteques que tenien la documentació que tenien, no? I ara, esclar, amb aquest món digital és que s'obre, és tan infinit que potser el que es té que fer a vegades és acotar, no? I m'ho aplico a mi sola també, també m'ho aplico a mi mateixa en aquest cas, no? Però, i en especial perquè a mi em costa molt, clar, quan els límits no estan precisos, estem en un món imprecís de límits. Abans tot es limitava a anar a 2 biblioteques, no? Doncs com a molt, amb molta sort anaves a Madrid o podies anar no sé on. Però, clar, això també crea una certa angoixa en algun moment determinat, no? I posen un repte a les institucions també, no? Clar, ara dius, bueno, escolta'm, què fem, què no fem, no? Bé, però, clar, jo no pertanyo a aquesta generació de la revolució digital, a la que jo dic com la 4ª revolució industrial, perquè encara que sigui digital, és altament industrial. Una nova indústria, una nova manera d'imprimir, però en el fons no deixa de ser industrial, no és manual, no és, diguéssim, artesanal, etc. Bé, i després també vull agrair, ja que estic aquí,
que tot això és possible, que hi hagi equips com aquest cas, gràcies a les nostres escoles tècniques de la ciutat de Barcelona, que tenen un origen ja històric i que han fet al llarg d'aquests segles d'industrialitzacions una tasca de formació d'enginyers. Per què? Perquè el que vosaltres avui presenteu ja fa uns anys que s'ha utilitzat, per exemple, per enginyers formats a l'Escola Superior d'Informàtica de Barcelona, per exemple, s'ha aplicat al Tribunal Penal Internacional de l'Haia en casos de vulneració dels drets humans en països africans. I més ja a casa nostra, diguéssim, i amb el nostre ram, jo parlaria aquí, ja que també està el director de l'Arxiu Històric, de la recent tasca que s'ha fet amb les cròniques de Bruniquer, que jo crec que és... No hi entenc, però a mi m'ha semblat per la seva complexitat, diguéssim, però facilitat d'accés al mateix temps, però la complexitat de la tasca i de la manera d'organitzar-ho. Per tant, jo crec que no seria avui que estem aquí, tenim el deure de felicitar les nostres escoles industrials i demanar al mateix temps que a l'educació i a la formació superior cada vegada hi hagin més recursos, però que han de començar a l'ensenyament primari, i en el qual també s'incorporin a les dones. Per això estic molt contenta que tinguem a la Glòria aquí. Jo diria que amb la Teresa Navas també sou les úniques, i jo també, com la que he participat, que també estiguin amb aquests equips d'alta tecnologia, dit així, familiarment. Bé, a mi em van demanar que coneixedors que tinc molta documentació sobre Barcelona, si volia col·laborar en el cas de Barcelona. Clar, el cas de Barcelona és molt important, perquè Barcelona ha estat, com ha dit abans ja el Joan Roca, una ciutat molt petita territorialment. Ara té 100 quilòmetres, però abans en tenia molt menys. Podríem parlar de l'edat mitjana i tota l'àrea de Barcelona, etc. Però ja diguéssim, en aquests temps de la revolució industrial, si comencem al segle XVIII, es queda molt petita i continua així més de 100 anys. Amb la qual cosa, ara tenim 100 quilòmetres quadrats. Amb aquests 100 quilòmetres quadrats s'ha fet diverses revolucions industrials i que van donar una gran trajectòria. Aquesta revolució industrial que es fa a Barcelona, és veritat, no es fa només perquè Barcelona tingui un gran potencial, el potencial comercial, el potencial de mà d'obra, el potencial d'atraure gent que portava noves tecnologies, sinó també perquè d'alguna manera va treballar en xarxa amb la resta de Catalunya. Això és molt important. Moltes vegades, com cadascú començava a estudiar la seva parcel·la, deia, mira, hi ha una fàbrica allà a la Berga, que es diuen Pons. Que els senyors Pons, que il·lustrats eren aquells senyors. Però és que resulta que després, quan parlaves amb gent de Barcelona, de les Corts, deien, sí, però aquí hi ha un senyor que es deia Pons i Arola, diu que feia gàbies de gallines. Dit ràpid, la visió popular de la gent del barri. Resultava que el senyor Pons, que feia les gàbies de gallina, que a més era un personatge superinteressant perquè era un dels innovadors amb les tècniques avícoles, resulta que era el senyor Pons de Berga. Per tant, aquest treball en xarxa, els planes, sí, tothom. A Girona van començar els planes, però els planes al final van posar una empresa a Barcelona. Aquesta interacció entre els de la resta de Catalunya venint a Barcelona i els de Barcelona buscant lloc a les colònies ens dona... I, clar, el que passa, que això és el que havia dit el professor Nadal, doncs sí, de fet el cervell de tot això es coïa a Barcelona, és veritat, no? Perquè, aleshores Barcelona és molt important en aquests tipus de treballs. Llavors jo el que jo hi he aportat bàsicament és un fons de... Vam començar per dir, tinc molt material, jo tinc pràcticament, no m'ho vull dir així molt, però informació a diferents nivells, potser seria de l'entorn, quasi bé, arribaria a més de 500 fàbriques de Barcelona. Entenem per fàbriques un sentit més ampli, perquè jo sempre he intentat treballar amb aquelles indústries que eren més petites, perquè si una cosa que ha caracteritzat Catalunya és que ha tingut un gran nombre d'indústries mitjanes i petites.
innovadores, en molts casos, de curta durada algunes, però que a més van tenir un paper molt rellevant en molts sectors. Per exemple, podria ser algun que són les de fabricar sabates. Aleshores, molts sectors que desapareixen per la competència d'altres regions espanyoles, per exemple, perquè els sabaters barcelonins s'acaben quan els de Llevant s'hi posen en marxa. Bé, aleshores, d'aquestes, com seleccionàvem? Vam pensar que una fórmula seria seleccionar a través d'aquelles de les quals jo hi tenia una imatge. Per què? Perquè això de les imatges són molt il·lustratives i, a més, perquè vam pensar en una certa vessant atractiva pel públic en general, però també podria ser utilitzat per les escoles. A partir d'una imatge es pot treballar i a partir fan preguntes, etc. Bé, aleshores, aquests fons procedeixen de recerques que jo he fet, bàsicament articles, llibres, i que hem anat seleccionant. Per tant, responen a una cronologia àmplia, no sé si ara passo aquí, a veure aquest nena. Una cronologia àmplia que hem situat al segle XVIII fins al segle XX, però no vol dir això que del segle XVIII es faci una anàlisi com s'ha fet quan s'han treballat les indianes, ni molt menys. Vol dir que hi ha algunes de les meves imatges fan referència al segle XVIII, amb alguna imatge, però de fet és la que és menys nombrosa, fins al segle XX. Aleshores, és clar, com les imatges són seleccionades a partir de diferents articles, van des del tèxtil, que comença bàsicament al Raval i que després a la Ciutat Vella i continuarà a Sant Martí i a molts altres llocs, fins a l'electrònica, que per dir-ho, si algú no ho sap, els primers ordinadors fabricats a Catalunya es van fer al carrer Rocafort, tocant a la Gran Via, a la dècada de 1960, encara que abans de l'era digital, per dir-ho així. Bé, diferent tipus d'estructures productives, grans empreses, tallers, fàbriques desaparegudes, moltes, perquè això de les desaparicions, a veure, jo crec que és molt important estudiar el desaparegut perquè si no es perdrem una part de la història. Si llavors anem valoritzant el que queda, que s'ha de valoritzar, però hem d'anar recollint una mica com aquella fàbrica que ens ha quedat, de fet, formava part d'un sector que era important, I després també hi ha algunes que són fàbriques conservades parcialment o d'una manera més àmplia. Hem fet una fitxa a cadascuna, una mica seguint la tònica que deia la Glòria, i després intentant linkar-la, tot això encara és un procés que estic anar fent perquè és molt llarg, i si hi havia alguna altra referència amb algunes de les bases de dades, etc. Bé, en quant a les imatges, s'ha de dir que hi ha un repertori bastant ampli. Plànols. Els plànols, jo soc una de les usuàries de l'Arxiu Municipal Contemporani, que també vull felicitar que malgrat les dificultats que tenen de personal i d'espai, etc., fan una tasca extraordinària i a més està en procés d'escanejar, que també podria ser un altre link a buscar, part de tota la documentació. Per tant, hi apareixen alguns plànols. Després hi ha vistes dels edificis que procedeixen moltes vegades a imatges que eren molt freqüents al segle XIX i fins a principis del XX a la correspondència d'algunes empreses o marques de fàbrica, que ens han demostrat que són més importants del que podríem semblar. Per què? Perquè molta gent es pensava que aquest paper comercial es feia una imatge una mica idealitzada de la fàbrica. La realitat ens ha mostrat que no era idealitzada, sinó que moltes vegades era obra dels millors dibuixants que tenia en Catalunya al segle XIX, formats a l'escola de la Junta de Comerç, que realment, clar, a veure, ho endreçaven una mica, si hi havia algun trencat en algun lloc, suposo que el completaven, però que eren molt interessants i molt representatives. I després voldria també, moltes imatges són de publicitat. Jo m'he dedicat a mirar, he fet mineria de dates manual,
dedicam a consultar tota la bibliografia que he trobat a l'Ardiaca i a la Biblioteca de Catalunya sobre els anuaris, guies de la ciutat. Hi ha que valorar que l'Ardiaca conserva un nombre de guies de la ciutat, innombrable no, però molt numerós, que a vegades te l'acabes. I amb aquests llibres que es feien per una miqueta per explicar la ciutat, més que els que hi estaven, que ho sabien, de caràcter comercial. I moltes vegades perquè nosaltres aquí a Barcelona hem tingut un turisme sempre. El que passa que el turisme que venia al segle XIX era un turisme molt limitat i molt comercial. Venien o a mirar què fèiem o a comprar. Especialment les excolònies americanes que durant molts de temps van ser uns visitants més importants que vam tenir. Això per una banda. Ara aquí explico una mica... Sí, espera't, l'altra. Aquesta petita introducció que podeu trobar si entreu a l'aplicatiu, parlo que tinc més de 300 imatges, que és material gràfic, indústries de Barcelona del segle XIX i XX, alguna del segle XVIII, i es poden treballar diferents temàtiques, en les que ara entraré. Bé, vull agrair també, com dic aquí, a la col·laboració. Ja podeu pensar que amb aquestes coses informàtiques les meves facilitats són molt elementals. Per exemple, el Guillem Ors, que em va ajudar amb l'equip en el primer moment, el Xavier Fraga i la Glòria Clavera, amb el que he estat fent molt mà, colze a colze, tota la... completar aquesta, diguéssim, cas que com li diem nosaltres. No sé com vaig de temps. Bé? Perquè no tenim temps. Bueno, a veure, amb el plano jo no tinc dificultats, ja vam parlar-ne l'altre dia. Per tant, aquí no us mostraré, no sé si arribarem a algun lloc, prefereixo no entrar-hi. El mapa, també a partir d'aquest mapa podem entrar a les fitxes que corresponen a aquest cas, de la manera que us han ensenyat. Per tant, potser ho deixaríem una mica córrer. Vull dir que a partir d'aquí pots entrar i tindríem la fitxa tal qual ens han indicat abans. No sé si tu saps entrar-hi més fàcilment amb això. No, aquí no pots entrar a part d'això. Deixem-ho així. No, ara projectarem dos. Vull dir que la metodologia és igual per tots els elements que s'incorporen en aquest projecte. Per tant, hi ha una localització, hi ha tota una descripció, una classificació per sector, i aquesta descripció, clar, costa fer-la perquè, clar, l'Inderkit ja en té una i l'heu penjada, però nosaltres ens hem tingut que anar resumint a partir de totes les informacions que tenien recopilades, la qual representa també un problema, perquè una part de la informació, clar, hem posat la imatge, però potser aquella peça no està treballada d'una manera molt bàsica o molt complementària amb un dels articles que jo havia escrit. Per exemple, un article sobre l'alimentació a Catalunya, les fàbriques de refineries de sucre i les pastes de sopa, esclar, citava altres empreses que d'aquells moments havien sigut importants. Potser aleshores la imatge era molt atractiva, però la informació era bastant limitada. Per tant, també hi ha hagut que fer un treball complementari. Aleshores, jo presento dos casos per mostrar també diverses coses que m'interessa mostrar. Bé, no sé si m'he perdut. La fàbrica d'Am, per tots els coneguts, i si ara dic, la fàbrica d'Am, tothom em dirà, què? Al carrer Rosselló, no? I molts hi heu estat perquè fan molts saraus de tant en tant, etc. No? Aleshores, esclar, dir la fàbrica d'Am és dir una cosa molt complexa, no? A veure... Aquí, la fàbrica d'Am, veieu que tenim la fitxa que hem fet, una fitxa que té molta informació procedent de l'Inderkit. Però, clar, l'Inderkit a vegades oblida la complexitat del tema. Llavors, aquí el que vull mostrar també amb aquests dos exemples és que un patrimoni, un element industrial té tanta història darrere que a vegades ja no saps per on portar-lo. Clar, el cas de la fàbrica d'Am,
Això seria la fitxa, aquí trobaríem, ens sortiríem, etc. Bueno, no sé si algú reconeix aquesta imatge. Això és, en realitat, la fàbrica d'Am, perquè la fàbrica d'Am actual es deia la Bohèmia i es va construir per uns empresaris que no eren els d'Am, que eren uns altres empresaris, també tots alemanys i tots es dedicaven a la mateixa cosa de la cervesa, però no, era una altra empresa. Clar, la primera empresa que fa a Barcelona cervesa seria complicat perquè van començar a fer-ne molts, però bueno, tenim els dos mites, diguéssim, fundacionals, que serien la Moritz i que serien el DAM, els dos mites fundacionals. Clar, jo no sé quina va ser abans, ells no ho acaben de dir-ho, però clar, de fet la DAM va ser molt potent. I la DAM va començar, clar, de la DAM podríem parlar des del Poble Nou, passant per la Bohèmia i acabant, i també passant per aquesta imatge que correspon a la fàbrica de la DAM del carrer Urgell, cantonada en Diputació, on ara hi ha un edifici alt i després una espècie d'hotel un dia i que en el seu moment també va ser el Periódico de Catalunya. L'edifici està tot enderrocat, però de fet va perdurar fins a principis de la dècada dels 70. Per tant, això ens mostra ja la complexitat d'estudiar una fàbrica, una empresa, perquè clar, aquí juguem amb l'empresa, la fàbrica, l'edifici, molts elements. A vegades amb els companys d'història econòmica diuen no, és que nosaltres estudiem empreses. Clar, si estudies empreses també és una altra història, l'empresa pot tenir moltes localitzacions. Aquest seria el mateix el cas. Aquesta seria una imatge molt interessant que surt en el llibre de Francesc Cabana sobre la fàbrica d'Am, un llibre preciós, molt ben fet, i aquí vull agrair també que amb el senyor Cabana no li deixarem mai, li agrairem tota la feina que ha fet amb la seva recopilació d'informacions de fàbriques i el seu fons documental, que com sabeu ara em sembla que està a l'Arxiu Nacional de Catalunya. Bé, surt amb aquest llibre i és molt interessant perquè ens mostra com l'Eixample també va ser industrial molt aviat. És una fàbrica que es construeix en la meitat de la dècada dels 70 i viu 100 anys allà. El que passa que quan compren la Bohèmia, aleshores aquí deixen de fer cervesa. I fan coses, no ho explico perquè tampoc... Però continuen fent coses, a més, curioses. I aquesta és una foto de la fàbrica d'Am que es va fer pel llibre, ara em sembla que és del CCCB, nena, o del... Sí, no de l'altre, del MacBell, que es va fer pel treball que vam començar a col·lectiu amb el Xavier Veciana i el Martí Txeca sobre ciutat i fàbrica. I Veciana i Urpinell van fer unes fotos magnífiques amb la qual dèiem, escolta'm, però això és la fàbrica aquesta? Perquè la veiem més maca, no? Diuen, no, si vam anar abans d'ahir, no? O sigui que és real, no? Aleshores també, aquí també això ens serveix una miqueta per parlar de l'interès d'aquest fons més gràfic com a fons d'estímul, de recreo, de fer memòria de les persones interessades, també pels historiadors de les tècniques o de les estructures, perquè se'n dona compte que aquell dibuix era real, el feien real amb la ximenea, etc. I després també potser per motivar amb els alumnes que vulguin fer recerques. Aquest és un cas. Després hi hauria un altre cas que és... Aquí veieu que també he acompanyat d'aquest tipus de material que jo en tinc una bastanta col·lecció, aquest ve de la fàbrica del mateix llibre del Cabana i aquest és d'una publicitat molt repartida i fixeu-vos que aquí ens posa el carrer Urgell 71 i veieu que és un dibuix però que correspon exactament a el que es havia construït. Clar, aquí han construït una nau als costats on ara hi ha un edifici alt de diverses plantes que va fer l'empresa, no sé si venent-se a la resta del solar. Això ja també entraríem en molts temps. Ja veieu que la qualitat d'aquestes imatges són molt importants. I penseu que aquestes són del llibre del Cabana, però també l'Arxiu Històric de la Ciutat té un fons gràfic magnífic i extraordinari en el qual jo també he estat recercant i pots trobar moltíssimes, una quantitat d'elements d'il·lustració que permeten
ara que hi ha tanta moda del disseny i etc., pensar que també a la ciutat molts dissenyadors van treballar per les fàbriques. Com no hi havia molta feina d'una altra cosa, realment eren captats per les empreses de diferents sectors perquè s'hi fessin tota la publicitat molt àmplia i molt divertida en alguns casos. A veure, l'auxiliar de la indústria. No sé si a algú li sonarà aquest nom, que a més és bastant genèric. L'auxiliar de la indústria era, quan al principi de la revolució industrial, cap a la dècada dels 50, un grup d'empresaris textils es van decidir que tenien que muntar una empresa textil important. I on te la van voler posar? En aquell lloc, que em sembla que era el Montlau, no que ho deia el Montlau? Bueno, que hi havia un personatge que havia dit que les fàbriques tenien que anar tots a la zona franca. Però aquests s'ho van pensar en sèrio, van dir, potser sí que ens hi anéssim. Allà hi havia prats d'indianes i aquests senyors munten, fan l'auxiliar d'indústria, que és una societat anònima també, entre l'Erasme de Gònima també hi participa. Aquí tenim la seva ubicació amb el que ara és el centre cívic, la Casa del Rellotge, la zona franca, la fitxa, la informació, etc. I el que m'interessa més és presentar el que era l'auxiliar de la indústria. Això és la imatge, forma part dels plànols que es conserven a l'Arxiu Històric de Barcelona, i aquesta fàbrica la va dissenyar el Josep Oriol Mestres, que jo crec que anava en competència amb l'Oriol Bernadet i que a vegades hem confós si eren pares, fills o parents, però no eren ni parents ni pares ni fills. O sigui, aquest senyor va decidir fer, aquesta empresa va decidir fer aquesta fàbrica que veieu que és molt completa. Si algú ha estat a la Casa del Rellotge veurà que aquest edifici que hi ha, que té una torratxa, si li treu la torratxa és l'actual Casa del Rellotge, que és l'únic resta que queda d'aquesta indústria. Aquesta indústria va durar poc, va fer fallida i al final es va ser ocupada per una sèrie d'activitats textils. Ara, si anéssim a parlar amb els veïns, no sé si hi ha algú aquí que sigui de la zona franca o així, com se li diu? Can Ferrero, que feien galledes, de galvanizados. El senyor Ferrero hi va anar allà, sembla que no sé si abans de l'any 30 o una cosa així, però clar, van treballar tantíssima gent del barri, allà de Can Ferrero, que esclar, tots els una miqueta més grans, els més joves ja no, però els més grans, inclús han portat àlbums de fotografies de la fàbrica Ferrero, no? Clar, això és el mateix el que passa amb les indústries, que es van evolucionar. Això és una cosa molt catalana, suposo que és reaprofitar, no? Reaprofitem aquesta fàbrica per posar-ne una altra, o si no posem moltes fàbriquetes petites en el lloc de la fàbrica gran que tenim en molts casos al Poble Nou. Era magnífico. Això no s'havia publicat gaire i gràcies al cas de Can Ricard, quan la Montserrat Villaverde va fer el document per declarar bé cultural d'interès nacional, va posar aquesta fàbrica en contrast amb la fàbrica de Can Ricard. Aquesta seria una fàbrica, clar, aquests dibuixos no els hem trobat per l'Oriol Bernadet, però tot i que l'Oriol Bernadet en sabia tant o potser més que el Josep Oriol Mestres, perquè era un senyor molt transversal que havia projectat la Puda de Montserrat, que si algú ha vist els dibuixos de la Puda de Montserrat és tan impressionant com això, no? Però van sortir amb aquest, es va poder d'això, vaig veure que era de l'arxiu, vaig anar-ho a buscar i, doncs mira, aquí us ho puc ensenyar. Fixeu-vos, això és el plano d'aquesta empresa, no? Que ara tindríem que veure si es va fer tot, si s'ha de fer una part, perquè clar, això és una altra història molt complexa que no sé si arribarem mai. Han sigut aquests dos exemples per mostrar el tipus de material que es troba en aquest cas, de les fàbriques de Barcelona, i les possibilitats. Jo només, per acabar, volia fer algunes coses ja les he dites. Uns diríem l'interès del material, ja veieu una mica per aquestes imatges quin pot ser, que pot ser molt transversal. Després també volia dir que gràcies a l'Arxiu Històric, a l'Arxiu Municipal Contemporani i als arxius veïnals he pogut reunir tota aquesta informació.
Després també dir que gràcies que el meu treball no s'ha fet en solitari, sinó que l'he fet sempre junt amb quantitat de persones que en cada moment han sigut canviants, però sempre han estat, diguéssim, al meu costat. I volia citar els amics de Beclus, el grup Ciutat i Fàbrica, el Txeca i el Baciana, que veig que és resistente, perquè em sembla que li han donat algun premi de no sé on, que està ara activa. Sí, un premi precisament d'algo relacionat amb les fàbriques de creació, per la fàbrica Bòstic. I després, per què no, l'Antoni Vilanova, que també l'Associació del Museu de la Ciència i de la Tècnica, que tenim aquí a l'Eusebi Casanelles, la Marta Urbiola, lluitadora amb mi per Can Ricard, i també en aquests moments, ja he dit abans, gràcies a la Glòria i gràcies al Xavier per ajudar-me. Res més. Moltes gràcies per la presentació. Només dir-vos el que acabem de presentar ara mateix eren només 2 dels 300 casos que s'han estat treballant, per tant hi ha molt material a darrere, si us interessa podeu consultar la pàgina web. Ens queda encara 20 minuts fins al moment de la pausa. Si teniu alguna pregunta tant per la Mercè Tatger com la Glòria Clavera o per mi mateix, és bon moment. Mentre aneu pensant en les preguntes, començaré amb una pregunta molt breu, ja que estem parlant de patrimoni industrial i probablement en sigui major experta que existeix en aquests moments. A mi m'agradaria demanar-te 3 titulars ràpids de quines serien les 3 fàbriques o els 3 elements de patrimoni industrial més importants, els 3 més importants que hagin desaparegut i els 3 més importants que estan en risc de desaparèixer i que per tant hauríem de, entre tots, intentar documentar per evitar-ho. Els existents, els desapareguts i el perill. Em poses en una situació, a més si parlem de tota Catalunya, perquè clar, a veure, jo a Barcelona ho controlo bastant. No cal que siguin 3, però els casos més... A veure, el reste de Catalunya no ho controlo, perquè a veure, jo viatjo poc, ràpid i malament, jo passejo per Barcelona contínuament, puc anar per qualsevol racó, però ja quan vas a fora, no? I després també dir-te que jo no... A veure, jo soc experta en una part, en una secció del patrimoni industrial, perquè és que és tan complexa que jo quan arribo a una maquinària ja em poso com nerviosa, sort que esteu als Casanelles i a la Conxa i moltíssima gent, perquè els diu, escolta, em sembla que ja hem trobat no sé què, no? Clar, aleshores soc, diguéssim, més aviat, diguéssim, treballo de camp, però en documents, m'he de dir que jo el Google és molt amic meu, ja, a més em gratifica contínuament, pobre Google, perquè quan porto 10 dies insistint en algun nom, doncs al final em surt massa i tot, no? Els primers dies és horrorós, fatal, no? Però, per tant, és purament manual la meva sangre, no? A veure què surt, no? I La Vanguardia també he d'agrair al senyor Godó que, a part de com sea, ha fet això, que ho hagués pogut fer millor, també és cert. Segons m'han dit gent que ho van fer-ho, La Vanguardia no és com les cròniques de Bruniquer, ni de lluny. És una mena de cosa que et va sortint, exactament, difícil, no? Llavors, per tant, a mi em seria molt difícil. Home, coses que hem tirat a Barcelona, és que n'hem tirat tantes. Han desaparegut tantes. Home, aquesta, primer de tot no sabem si aquesta de l'Oxeno de la indústria es va construir. No ho sabem, això tampoc. A veure, hi ha aproximacions. Aquí també es passa una cosa, que es mira des d'un punt de vista tècnic, el barri ho estudia, l'altre no sé què, però al final s'ha de posar-hi un amb el tema. Clar, tampoc a les universitats hi ha gent
que s'hi dediquin a això, perquè hi ha molts màsters de patrimoni, però són per a veure si aquests estudiants es col·loquen en algun lloc, no són professionalitzadors de l'estudi del patrimoni, tampoc moltes vegades. Primer perquè el màster dona el que dona, però clar, les escoles d'arquitectura pues tampoco están mucho por la tarea, no? Diria jo. En tot cas, rehabilitació. I encara. Les escoles d'enginyers, home, hi ha tot un grup d'història de l'enginyeria, però clar, ja és història de la enginyeria, ja et van bé, no? Perquè si l'Oriol Bernadet jo me'l mirava com el senyor que feia fàbriques i balnearios i resulta que era el gran matemàtico de l'època, no? Un matemàtic, a més, divertidíssim, perquè estava amb la frenologia i amb el Mariano Cubí, que era un personatge també molt divertit, no? Però, clar, ells miren aquest aspecte. Llavors, tu això, qui ho lliga? Com es lliga, no? No hi ha una... Per tant, sempre anem dient coses sobre les fàbriques, fins on arribem, es fan alguna tesi doctoral, però, clar, llavors els d'història econòmica cada vegada deriven més a la història empresarial i de les grans empreses, perquè així, 6 anys enrere treballaven, què sé jo, a les indústries del 19, ara se dediquen a explicar que la Puig com és que ho ha fet per ser tan important, no? El qual està molt bé, perquè també darrere d'una fàbrica hi ha una història empresarial extraordinària, de personatges, de dones i tot, perquè no hem de parlar de la Mercedes Paniker, que es va dirigir a la fàbrica Paniker durant no sé quants anys perquè els seus germans estaven en altres tarees, sabides per tots, no? Vull dir que hi ha moltes coses. Per tant, ja no sé què diria que dir, quina seria... Bueno, de les que existeixen, home, crec que l'escola industrial hagi aguantat, també és molt, no? Perquè ningú se li ha hagut... Bueno, hi ha alguna idea a vegades, no? Per tant, jo diria que potser, parlant de Barcelona, jo diria que aquesta seria... Home, com a fàbrica, clar, és que han fet tanta neteja que ara no em voldria... La Sabeta, no em voldria jo tampoc... Ja penseu que potser pensem entre tots, fem un concurs, no? De les desaparegudes, evidentment que moltes també desaparegudes. A veure, jo crec que hi ha una que tindríem, que no és que estigui en perill, però seria la fàbrica del Raval del carrer Tallers, que, com es diu? Ja sabeu quina és, no? La fàbrica neoclàssica. Aquesta fàbrica neoclàssica és una fàbrica molt important. Afortunadament, gràcies a la pressió que vam fer des del grup de Patrimoni de Barcelona en Comú, en aquest moment s'ha aconseguit que les fàbriques del Raval estiguin controlades, per dir d'alguna manera, no podem dir ni catalogades ni descontrolades, per tant que quan els vulgui fer alguna intervenció es tingui que revisar molt a fons, perquè si no el que passava és que moltes vegades es demanaven les llicències, com les fàbriques no tenien una catalogació, al final ja havien començat a fer una rehabilitació o el que fos, i aquesta fàbrica jo crec que és molt important perquè és de les fàbriques del segle XVIII importants que ens queden a dintre del Raval. Això ho diria que està en perill perquè hi hem fet apartaments, està en perill de no sé què, però bueno, també. O sigui que per tant no sé si us puc donar els titulars. Els titulars sempre són nefastos. No sé si hi ha alguna persona que vol alguna cosa més. Sí. Jo afegiria que també. Fantàstic, però que no, malgrat el pla que sigui interès del districte, no s'acaba de trobar la fórmula perquè sigui accessible com a patrimoni. I això els que hem tingut, els pocs que hem tingut el privilegi de posar per ulls i veure, això sí. A veure, l'altre cas seria, però clar, el que passa que a l'Erasme ens queda la casa del propietari. Clar, perdona, el que era la fàbrica jo l'he vista, perquè la fàbrica jo, clar, no l'has vista, però no la fàbrica, en què es havia convertit la fàbrica, en indústria compartida, importantíssima ja des de principis del segle, suposo que des del segle XIX, quan ells van fer figa, diguéssim, no? Però, i es veia perquè tu anaves pel carrer Riera Alta, que arribava, no hi havia la Rambla del Raval, i allò hi anava molt perquè la meva mare tenia l'afició de portar-me al Conservatori del Liceu que toqués el piano. No li va servir de res, però bueno. I allò era el nostre camí habitual de passar per allà. I clar, jo hi havia allà que hi havia
una sèrie de naus molt atrotinades, que tot això va desaparèixer quan van obrir la Rambla del Raval. Llavors, a veure, jo crec la combinació de l'Erasme de Gònima amb la fàbrica del carrer Tallers, que estan molt a prop, es donaria el que no tenim, que seria conservar tota la fàbrica de l'Erasme de Gònima, que a més és una fàbrica molt antiga, que també es devia transformar molt, però la que sí va ser una llàstima va ser la del carrer Tallers, perquè clar, ja es van fer els apartaments i tal, i després també va ser esmutxada perquè tenia com un parat fins i tot darrere quan ja van tirar les muralles, perquè era una fàbrica que per darrere tenia la muralla que correspon més o menys al carrer Pelayo i una mica més, no? Sí. I per tant, sí, el Raval jo crec que sí que fer un esforç de recuperar-lo perquè va ser un espai industrial molt... Bueno, on va néixer, no? D'alguna manera. No sé, algú més també? Hi ha una altra pregunta? Sí, un tema més concret. Tu creus que el conjunt de fàbriques conservades d'una forma o una altra reflecteix la tipologia d'indústries que hi van haver a Barcelona? Bueno, si no ho saps... No, jo crec que no, perquè la conservació de les fàbriques s'ha fet d'una manera, diguéssim, a partir de les reivindicacions. A veure, clar, algunes han resultat que eren molt significatives, però ja s'havien traspapelat, diguéssim, ja s'havien canviat tant amb el pas del temps, que esclar, ja no s'assemblava ni una castanya. Per això Can Ricard té, em sap greu que no estigui el Jordi Martí, Jordi Martí no, que el Carles Martí, perquè realment Can Ricard és la que s'ha anat conservant, no sé per quines raons, suposo perquè era una família tan rentista, que ja no volia ni gastar en canviar una bombilla, per dir-ho d'alguna manera, mentre anés... I llavors és un cas. Jo crec que Can Ricard és una de les que tindríem que intentar, però el que passa que com es va desmoronant, ja ho veurem. Per tant, es fa d'una manera, per dir-ho aleatòria, no aleatòria, mira, ara anem a aquesta, sinó en funció de demandes veïnals, com explicarà després el Javier, que aquestes demandes veïnals, com resulta que finalment és un equipament, doncs llavors hi fan l'equipament. I clar, llavors en uns moments que no hi ha sensibilitat, doncs ho tirem tot o fem un parc, que és el més fàcil. Espanya industrial, doncs fem un parc. S'ha de dir que abans l'empresa ja s'havia venut de tot, abans que es fessin el parc. Per tant, jo crec que no, per més que ho fem, tindríem que recórrer, ara que hi ha els digitals, per això és tan interessant això, perquè podríem anar reconstruint. Per exemple, aquella fàbrica trotinada, no sé què, era així amb aquesta imatge, no? Sí, tens raó amb això. No ens ho acaba de representar ni tots els sectors, perquè molts sectors pensem que molta indústria catalana i barcelonina no tenia un edifici. Per exemple, en totes les fàbriques del Raval, moltes són tipus casa-fàbrica, que tu passeges per allà, em sembla que és una casa de vecinos. I aquest model es traspassa a l'Eixample. A l'Eixample hi ha el cas més conegut en aquests últims anys, és de la fàbrica Lehmann, que tu podies passar per davant i pensaves, mira, una casa de planta baixa i 2 pisos, no? Ningú sabia que dintre hi havia una fàbrica, i com aquestes fetes i fins i tot a principis del segle XX hi ha unes quantes, no? Llavors, jo crec que tindrien que fer un esforç documental de repositoris com aquest tipus, no? Potser fer uns projectes de reconstrucció de paisatge, com s'ha fet una mica també al Pere IV, no? Perquè quan visités un entorn, un espai, tingués aquells entorns que podien haver-hi en altres moments. En molts casos hi ha fotografies també, ara no sempre. No sé, aquí més, algú més? Tercera. Mercè, deixa'm afegir de desaparicions tot el conjunt de la Vila Olímpica, quan es va construir. Em toca dir-ho. Tot el conjunt industrial, del districte industrial de l'Avinguda Icària, que li en dèiem. Aquí hi ha generacions força joves i en el moment que tot allò es va posar en marxa es va decidir fer la tàbula rasa, per tant no va quedar cap vestigi excepte una trista xemeneia de les fàbriques Folk, que després altres han publicat i tu mateixa també en el llibre aquell d'Enginyeria i Tècnica en Espanya. Allà hi havia exemples magnífics, estic pensant, no em vull estendre, estic pensant només en els almacenes generales de depósito, fets per l'Elià Rogent a la dècada de 1870. Eren unes peces, a més, molt singulars i molt úniques,
en el cas de Barcelona, perquè allò des del punt de vista conceptual i de funcionament del port havia d'anar més associat a tot el que era les obres del port industrial, també a partir de la dècada dels 70, amb el projecte del Mauricio Garran, que en aquell moment era l'enginyer del port, etc. Tota la línia aquella del que ara li diem el moll de la fusta havien de ser magatzems generals de dipòsit, amb el model del docks anglesos i tal, i al final es van col·locar en la zona que realment estava començant a bullir com a districte industrial. Jo vaig tenir la sort o la desgràcia, no ho sé, de participar en la documentació de tota la desaparició de tot aquell conjunt industrial de la Vila Olímpica i, francament, amb el pas del temps no ho he paït, me n'adono que no ho he paït, perquè penso que va ser un error, aquella decisió de tabula rasa. No la decisió de recuperar el barri i, evidentment, de reconversió des d'un punt de vista urbanístic amb tots els objectius que hi havien associats darrere. Amb això no vull entrar en absolut, però sí que és veritat que es va esborrar d'una manera tan radical, tan dràstica, que el 22 amb totes les seves dificultats, per mi és com una segona generació de recuperació del patrimoni industrial, des d'una altra sensibilitat, des d'una altra articulació en relació a l'urbanisme, etc. És a dir, molt més, penso, des del meu punt de vista també, molt més intel·ligent. En tot cas, que permet molt més joc. Allò és que no permetia joc. Allò era caixa o faixa. Bé. T'agraeixo molt l'incís aquest, perquè és veritat, jo ja he dit, ha desaparegut tant perquè ja, a vegades ja dius, bueno, sí, a veure, si tenim que dir un titular, aquest el deixaria dir, periodista. Podries posar-lo, vull dir, reunits uns quants interessats en aquest tema han declarat que el que està en perill i tal serien aquestes dues peces del Raval, que estan entre els desapareguts, recordem la Villa Olímpica, i clar, però és que la Villa Olímpica, a veure, jo crec que s'anava molt per feina, que ja portaven molts anys de destrucció de fàbriques, portaven molts anys, perquè clar, ja ningú es mirava l'Espanya industrial, el que quedés de l'Espanya industrial, ningú es mirava el que quedava de la maquinista. Jo me'n recordo la maquinista que vam dir, bueno, què passa aquí? A l'Ajuntament, no, si el que ens ha costat comprar la maquinista, ara com a mínim farem una mica de caixa venent no sé què, de peces que hi havia allà. Dit així, ràpid i malament. I clar, hi havia en el barri, apretava perquè es tenia que fer habitatge, perquè hi havia, evidentment, perquè volien fer un pla de transformació, per tant es tenia que rellotjar gent. Clar, allà s'havia creat una, diguéssim, com diuen això, una manera de fer d'aquest tipus. Llavors, quan arriba la Vila Olímpica, que porten ja 15 anys o 10 d'anar fent destruccions, que les havien fet primers propietaris i després els primers urbanistes, esclar, allà ho troben natural que s'ha de fer això, no? Per no citar persones que no ve el cas. Aleshores, esclar, no es deixa res. I, a més, el que sap més greu és que l'inventari que es va fer no hagi vist encara la llum quan es va prometre que en un any sortiria a la llum, no? Per això que com a mínim potser podríem fer una reposició virtual, perquè hi ha moltes fotografies, a part de les que es van fer en aquell moment amb l'encàrrec, com altres persones que en van fer, que podríem fer, simplement posi fotos de com era la Villa Olímpica abans de ser destruïda. I clar, que es podria fer. Això seria interessant. Després no sé si volia dir... sí, i després també haig de dir que fins i tot els 4, hi ha un article del Casanelles, no sé si era l'Avui, em sembla que el vas fer, en algun diari, en diversos diaris van sortir articles en defensa. I veure, una carta que es va signar. Està feta. O sigui, que la hemeroteca, la llàstima és que només tenim La Vanguardia i també a mi em sap molt greu això de La Vanguardia, perquè La Vanguardia ja sabeu que és un diari que està molt bé per saber quin dia van anar a sopar al Le Rouge amb el no sé què, perquè això sí que ho posava. Però després, què és el que van dir? No, jo no hi entrava, no? En tot cas, que era molt formal, molt, diguéssim... I, per tant, ara també en tenim el Diari de Barcelona, per tant, moltes vegades, per trobar coses en altres diaris és més difícil, no? I després també s'ha de dir que va haver-hi molts esforços. Jo vull recordar aquí el Manel Arranz, que té una biblioteca al Poble Nou, porta el seu nom, que l'altre dia els vaig dir que a veure que s'hi posaven com a mínim una mica més d'informació. I perquè, a veure, has fet un inventori molt qualificat, amb persones molt preparades, fins i tot amb gravacions
els pocs habitatges que hi havia, perquè és cert que no hi havia molts edificis, no? Clar, amb això, sí, jo crec que aquesta tindria que ser aquesta i deixem estar els que estan mig pim-pom-fuego. Per l'altre també seria el cas de Can Ricard, no? També l'altre seria. Perdó, només era una cosa en relació a l'estudi que es va fer a l'enderrocament d'Icària. A l'arxiu del districte de Sant Martí ja el té digitalitzat i ja el podeu consultar en línia. I està penjat, seguint les mateixes fitxes descriptives que van fer ells, estan descrites totes les fitxes amb les planimetries i una selecció de les fotos, però les fotografies eren moltíssimes. Penjat? Jo pensava dir-ho després en el col·loqui, però ja que ha sortit el tema us avanço una part del que pensava dir abans. Ja estan penjats. Si poseu a la consulta en línia de la web de l'Arxiu Municipal de Barcelona Estudi Històrico Arquitectònico d'Icària, sortiran les 88 fitxes que ells van poder fer. Allà ho teniu. Sí, a veure, t'ho agraeixo molt perquè tu ho havies dit, és arxivera, no, tu? Jo del districte de Sant Martí. Sí, per això. És que ara de lluny, nena, no t'ha... Aleshores, que ho vas dir, que es faria i, bueno, ja està. L'única cosa que passa que per entrar en aquestes coses dels districtes, bueno, ja vamos a aquello. Jo dic una cosa, volem que això s'acceleri. Cada dia entreu amb el nom de... no sé com l'heu titulat. A veure si el Google s'anima i veu que hi ha molta clientela que li interessa i ens ho va facilitant. És el mateix nom que es va fer, Estudi Històrico Arquitectònico de la Vila Olímpica. Aleshores, el que tenia que posar a veure si entrem més ràpidament, perquè si no comences a entrar per allà, busca per aquí, busca per allà. L'altre dia buscava una foto de les Corts i no les vaig trobar. Vull dir que, jo costi que no sóc hàbil, Dos més. Hola, sí, una pregunta de tres llocs de més antic a més modern. Has parlat del Raval, del teixit industrial que hi havia al Raval, on va iniciar-se l'activitat de la maquinista terrestre marítima. Exactament. La primera màquina del Bonaplata la va posar per allà al carrer, no sé si es diu aquell, tocant a la plaça Universitat. Sí. Tallers? No, però amb un d'aquests, no Gravina, una d'aquestes, sí. Sí. D'aquelles tres inicials indústries que van donar pas a la maquinista, no en queda cap vestigi, o apenes. Això seria una. L'altra és, després Casa Ramona, ho posaria com un exemple d'una ben conservada i, per sort, amb un ús intermig bastant, però gràcies a una entitat ara s'ha recuperat i penso que és un exemple clar per visitar. Aquí ja m'estan ajudant, de visitar i veure que el teixit industrial d'aquella època que encara es pot veure. I després una pregunta és, què passa actualment amb l'actual Camp Batlló? Batlló de Sants. De Sants, de Badal, de la zona aquesta que està ja mig intervingut, existeixen, com tu has dit abans, moltes de les indústries es parcel·laven en petits tallers que donaven una certa continuïtat a l'activitat industrial, fabril, artesanal, però que ara veig, coneixem tots que està una mica ara com que intervingut per diferents causes, des d'habitatges, altres usos socials. Em sembla que també hi ha una escola de la universitat que també és d'arts escèniques o audiovisuals, em sembla, mitjans audiovisuals, em sembla que aquestes eren les tres actuacions, la de la maquinista, la de Casa Ramona com a exemple i Can Batlló en l'actualitat. A veure, la maquinista terrestre i marítima com a Can Girona serien potser de les coses desaparegudes que no ens queda cap vestigi, perquè clar, a veure, tant la Foneria Girona, vaja, no queda res perquè la ximenea aquella que queda és una ximenea que venia de les aigues del Besòs i que es va incorporar tardíament a la Can Girona, o Macossa, com es vulgui dir, clar. El que passa que ens permet parlar de la Macossa perquè, clar, la Macossa la va comprar, em sembla que no la feia servir per aigua, per alguna coseta, però no. Clar, però en realitat no era.
res. Clar, també les indústries, a vegades aquestes indústries de tipus foneries i així, clar, fan molt malbé els edificis. I penseu que aquí no som Alemanya, ni França ni Anglaterra. Que la nostra indústria també s'ha fet mica en mica moltes vegades i amb molt esforç, no? Perquè sí que teníem diners, però a veure, també es tenia que fer ferrocarrils, la gent invertia una mica en els ferrocarrils, invertia una mica aquí i al final tot anava fins a com es podia. De totes maneres, la maquinista és una gran figura per tot Espanya, perquè la maquinista va fer, hi ha un plano molt bonic que vam reproduir en un llibre que vam fer precisament pels treballadors de la maquinista pagada per la Hexalstom, en què surten tots els ponts que va fer la maquinista al segle XIX i principis del XX. És una xarxa pràcticament que no hi ha cap tros d'Espanya que no en tingui un, no? Que a més no ho saben ni ho valoren tampoc. Llavors la maquinista, esclar, la maquinista comença primer amb una part molt petita, amplia, i després se'n va de seguida a la Barceloneta. Clar, la Barceloneta en aquells moments es qualificava de zona exterior, no va ser la primera fàbrica que hi va anar, la primera que hi va anar va ser la foneria Domènech, que ha estat molt ben estudiada, i també una altra foneria, la Cambra, que estan molt ben estudiades pel Pere Pasqual a partir de l'estudi que va fer sobre el coure a Catalunya i a la fàbrica de coures de la Cambra que tenien allà per Vic, i de rebote es parla de la Cambra i parla dels Domènech, etc. Llavors allà va ser un gran edifici, hi ha unes imatges molt boniques de diferents dibuixants de l'època, molt importants. De tot allò, clar, però la maquinista aviat se'n va donar compte, primer que no faria vaixells i per tant això està al costat de l'aigua, potser, llavors va dir, compro terrenys al Bon Pastor, no? I abans de la guerra comença a construir. Nosaltres vam tenir la sort, la Marta Urbiola, de poder consultar el fons de la maquinista que està a l'Arxiu Nacional de Catalunya però que no acaba d'estar ordenat. Allò és una muntanya de coses. El pobre Nadal hi va anar allà escarbant a veure quantes màquines de vapor havien hecho, però clar, ja no va seguir més amb altres temes, allà pots no acabar-t'ho, no? Aleshores, clar, no queda res. A veure, primer de tot s'enderroca la fàbrica de la Barceloneta després d'estar molts anys abandonada, etc. La vam reivindicar perquè va ser una reivindicació important, pel barri. A veure, el que deia la gent deia, la fàbrica per al barri, no? Però clar, això no volia dir que la tiressin tota tampoc. El que passa que anaven els urbanistes, si és per al barri, farem... Què fa falta aquí? Pisos, fa falta un parc. Llavors, esclar, no hi havia opció. I els mateixos, diguéssim, urbanistes o arquitectes tampoc ho valoraven massa, no? I els veïns, feien el que podien, no? I aleshores, de fet, de la maquinista de la Barceloneta, només ens queda la porta d'entrada, que és una porta refeta, tampoc és històrica, sinó que es va tenir que refer en un moment determinat. I una nau de laminació, és el que queda. I el que és més greu, perquè això ja ho dius, mira, en aquell moment es van fer vivendes socials, socials de veritat, no d'aquestes de noves que es posen ara, que es van servir per fer una petita remodelació a la Barceloneta i per assentar gent, que a vegades hi havia pisos que no tenien ascensor. Però el que sap més greu és la maquinista del Bon Pastor Sant Andreu, que ho van tirar tot, quan haguessin pogut reutilitzar aquelles naus per fer una altra cosa. Per Can Batlló, per acabar, Can Batlló, hem d'agrair que s'hagi salvat. Jo crec que es va salvar Can Batlló pels 30 anys de reivindicació dels veïns de Sant Medir, que com la teníem davant no la deixaven d'això. Però Can Batlló tenia uns propietaris que ja s'han demostrat que no són favorables a segons què, i amb la qual cosa es va compartimentar. I encara va replegar aquesta època en què no es valorava tampoc tal com... perquè Can Batlló hagués tingut una necessitat de fer com un pla com director, però molt més sensible, amb més gent de patrimoni, amb més que hi posem, però clar, la pressió immobiliària primera ja va abarcar esto per a mi, dels propietaris, l'altre per vosaltres. I després jo penso que s'ha fet una intervenció a uns habitatges que no han estat per mi massa adequats, per acabar, perquè si no... Hi havia una darrera pregunta, després d'això ja... Sí, jo més que pregunta era per puntuar algunes coses que ha dit la Mercè, que després ho podreu veure a la taula, que fruit de la tasca de tots plegats i en la petita parcel·la que ens pugui tocar al museu, doncs que mirarem de posar aquí, i després si voleu podeu adquirir la llibreria, que hi ha el
tot el cens del patrimoni industrial a la Ciutat Vella, el llegat industrial de Ciutat Vella, que n'ets una de les autores, que després hi ha tot el cens del patrimoni referit a les indianes i el canquer de Ciutat Vella, que ho va fer el Jaume Artigas, en col·laboració, que d'alguna manera en la trajectòria que va del que s'ha explicat ara del treball de l'Arranz, etc., que és una gran notícia, la que ha dit la Maria Rai, etc., fins al llibre d'en Salvador Clarós sobre Can Ricard, hi ha una trajectòria en la sensibilització del patrimoni industrial que ara mateix aquí he agafat el telèfon i m'estava trucant l'arquitecte. Diu, soc l'arquitecte que està fent l'institut dins de la Fabra i Coats. Diu, que he parlat amb els amics que són per aquí, que hi ha en Pere, diu, i hem de parlar d'un seguit de coses sobre si mantenim o no uns quadres elèctrics. Quin canvi de sensibilitat que hi ha hagut. I que en aquest sentit, del que dèieu ara, que també, que recordeu, que hi havia la guia de Poble Nou que vau fer tu i en Clarós i en Manenti, que ja situa, que ja ha fet a la de Macossa, que es va publicar, però aquesta és menys coneguda. Acaba de sortir la de La Maquinista, que ha fet el Marià Hispano a partir del llibre que havíeu fet i el vídeo de La Maquinista també i les places de ferro sobre la interpretació del patrimoni industrial. I després que aviat sortirà la de Fabra i Coats, que va sortir el llibre aquell del Colomer, Fabra i Coats, Capital del Fil, que ara hem de fer la guia amb els amics, i el Bon Pastor, qui està treballant l'equip del museu aquí present, que tenim aquí a la Carme i l'Aina, qui estan treballant. Llavors, només dir que jo crec que en aquests moments i aquesta jornada aquí, per això deia el que deia al començament, és un goig de veure que comencen a quallar iniciatives i que tot això que dic, Jordi, és la primera vegada que ho dic en conjunt. Vol dir que hi ha hagut un context per dir, compte que hi ha un salt endavant que ocasions com aquesta propicien. Després mirarem una mica aquí que les pugueu veure aquestes coses i llavors sí que m'agradaria només acabar amb un petit detall, i és que he vist que ha sortit esmentat el Manuel Arranz, que ho han fet, etc., que algun dia hauríem de fer-li algun petit homenatge al Manuel Arranz, que va tenir un paper important en un cert moment en relació amb l'arxiu, en relació amb el museu, etc., que nosaltres sapigueu que tenim, que hem custodiat perquè ens el va passar als marmessors una part del seu arxiu molt important i que és una cosa que tenim pendent des del camp del patrimoni industrial, de fer-li algun petit record, perquè Déu-n'hi-do la feina que va fer en aquell moment. Sembla ho deixem aquí, fem ara una pausa amb cafè. És a dir, sort que el museu ens ha ajudat a organitzar aquest acte i estem ja en la fase de buscar sponsors. Avui tenim un primer sponsor, que és la botiga de la Ribera, que ens ofereix el cafè i unes pastetes, crec, i que és una botiga que forma part del patrimoni industrial i comercial de Barcelona, que està davant del Born, i és un petit pas per ara buscar altres sponsors, públics o privats, per continuar aquest projecte. Un tema del qual podem parlar durant el dia d'avui, si us sembla. Bé, gràcies. Ens tornem a trobar aquí a les 11:30. Un minuto, porfa. Que hoy es el último día que se puede visitar la exposición sobre las casas fábricas en el Ateneu del Raval. Hasta las 9 de la noche. Es muy interesante porque la misma casa fábrica del Ateneu del Raval donde está, que era la Lloveras, es la también, así como Can Ricard, es la mejor conservada que existe en el momento porque fue muy poco modificada. Entonces, bueno, es una buena oportunidad y hay un buen trabajo ahí. Bueno, muchas gracias. Això no sé com s'apaga. Ho podem apagar? Sí.